són molts i moltes. Sonarà un xiulet. Atenció, sortida, surten els canarius. Els tenim aquí, compte que no caiguem, Sisplau, no interferim en la cursa. No interferim en la cursa, perquè de seguida els tenim a l'arribada. Volem una gran ovació per tots ells i elles. Són el futur de l'atletisme a casa nostra. I això és la gent de Vico que no acaba la targeta, No para de tirar fotos. Quina feinada descarregar-les i desinhibir-les mentre arriben els més petits. Els tenim aquí, que no parin. Perfecte la cursa d'aquests nois i noies. Alguns arriben de bracet. Perfecte, quina alegria. Tenim paparazzis que els segueixen pel costat. Tots... Ahí, muy bien, molt bé. ¿Qué hacen? 600 metros. O sea, esto da la vuelta. No creo. Sí, hacen 600 metros. Ah, toca aquí. Ya pastelitos. Venga.